Com nafra que traspassa la paraula infinita, pensa amb tu amb tristesa. Fets que em produeixen dolor, menyspreu constant d'allò que tant volem. No et puc anomenar obertament en tantes i tantes ocasions. Creus tu que no és cert, que exagere? A la cara m'han dit que no m'entenen, que no entenen el que escric. Tan desconeguda ets, tanta gent passant de tu que el cor em trenquen. Una lluita constant faig per salvar-te, al capdavant de tot per estandard et porte. Apartar-te jo vull de les incomprensions, de les separacions, del trencall que volen que sigues. Et sent poc respectada, com si fores de segona mà, confrontada en origen, mai abraçada. Cada dia produeix un dolor cert i fidel amant des de la matinada. Durant el jorn et pronuncie, assenyale, practique i adore, però vents indolents en rebugen a mi i a tu a l'arribar al vespre, llengua meua, i no puc anomenar-te sinó amb dolor.